La dansa encetarà la nova temporada. El diumenge 3 d'octubre, l'Esbar Dansaire de Llinars del Vallès ens portarà les seves danses catalanes. La música agafa molt protagonisme en aquest semestre. El 10 d'octubre, la coral Cantus Avestats farà el seu concert amb més de 35 veus, on hi predomina el folklore basc. I el cap de setmana següent, la música coral omplirà l'escenari amb la Polifònica de Granollers i el seu Tu no sabe inglés. Pere Tàpies ens farà un tastet de les seves cançons el 20 de novembre. Amb la seva música ens explicarà històries, pensaments i idees. Granollers tornarà a tenir presència en l'àmbit musical el 27 de novembre amb el concert de l'Orquestra i Conjunt Instrumental del Conservatori de Granollers. I aquell mateix cap de setmana, el diumenge, la Bellpuig Cobla vindrà per la Plec de Tardor per celebrar el 40è aniversari de l'Agrupació Sardanista de Cardedeu. L'òpera de Dio Alquiri de Richard Wagner es podrà veure des de Cardedeu amb transmissió al Teatre La Scala de Milà. Linoleum és el primer disc en solitari de Maria Comans, el presentarà l'11 de desembre. Pel que fa als concerts familiars, el primer en aparèixer a l'escenari serà el Mame Mi Mozart, el 7 de novembre, i la Casa del Sol, proposta de la Botzina, serà el 12 de desembre. Deixant de banda la música i endinsant-nos en el teatre, la temporada l'estrena un grup local. Esclar que sí, teatre fa 4 sessions a la proposta L'Arrel Quadrada de l'Amor. La Perla 29, que la temporada passada ens acostava al seu Hamlet de Shakespeare, ens porta aquesta vegada Natale in Casa Cupiello, serà el 6 de novembre. Granollers també farà acte de presència quan al teatre. El 13 de novembre, el Centre Cultural rebrà l'obra Falten 5 minuts del grup de teatre Xivarri. Bertus Companyó i Blai Taverner ens interpretaran el 4 de desembre Nens de paper. La poesia prendrà força durant 2 dies seguits. El 29 d'octubre, al Fanal, ens farà el seu cabaret poètic sota el títol Jo tenia un fanal a la boca. I a la nit següent, Mireia Calamanc i Oriol Genís ens faran un recital de textos i poemes de Joan Maragall. I els menuts de Cardedeu tampoc no deixaran d'anar al teatre. La primera divertida proposta que rebran serà Caroli, l'home roda, el 24 d'octubre. El 14 de novembre tenen una altra cita amb el Centre Cultural per veure El forn del lleó, a càrrec de la companyia Clowns Teatre. I finalment, el 19 de desembre, el Cirque de Déjà Vu arribarà amb els seus dos pallassos, en Fausto i l'Anselmo. En definitiva, el Centre Cultural ens torna a oferir variades propostes perquè tothom trobi un dia per apropar-se al Teatre de Cardedeu.